Soc la Marta Castells, de les classes de ioga des de fa 25 anys i de cuina vegana. Llavors aquesta classe que us ofereixo em podeu gaudir per a Mans Unides del 20 al 30 d'octubre. Llavors és una classe dedicada a la pau, és una classe ioga dinàmic que pot fer tothom perquè a nivell més senzill i al final farem una visualització per la pau i l'amor. Espero que em gaudiu i que senzillament pugueu notar i sentir el ioga, que no només és físic, sinó que també és energètic i per ajudar de forma solitària a fer un món millor. I cantem, inspirem. Respirem a poc a poc, lentament, profundament, sentim les vibracions del mantra. I a poc ens anirem estirant la boca, esperem la vibració de les mans, tenim els flors, els flors de nos, i anirem estirant la columna verda. Aixem els plans de poderes, aixem-nos cap a la columna i col·locant la columna terra. Aixem-nos amb els braços de terra, col·locant les escàpules finalment al cap. Estirem les cervicals i un cop vinguem cap a terra, relaxem els braços de les cèntames i ens acruixem inspirant, inspirant profundament, estimulant els suspires, els badalls i vigilant el abdomen.
Retenim uns instants l'aire pulmó ple, uns instants de pulmó buit, afluixant. I a poc, lentament, posarem un taló i l'altre, un taló, flexionem un genoll i flexionem l'altre. I deixarem les mans davant dels genolls. Mantindrem, encaixant les espatlles, la barbeta endins i mantenim l'estirament lumbar. Si les escàpules toquen a terra, puc entrellaçar dins de les mans i les mans davant dels genolls. Seguiu amb respiracions lentes i profundes, els peus junts. Sigo afluixant la musculatura facial. I a poc, lentament, relaxarem els braços amb les palmes de les mans en comun. Plantes de peus a terra, en la posició externa dels malucs, planta contra planta i cames endavant. I afluixem, inspirant i expirant a poc pel nas. Relaxant el cos, afluixant. Si bé us feu una respiració amb l'acompanyament de braços, els braços no van enrere, basculant el pèl, desapretant els glutis, estirem braços, encaixant les espatlles i dorsos de les mans es toquen. Passant les mans per davant la cara i afluixem. I anirem a la clau cervical. Entrellaçarem dins de les mans i col·locarem les mans darrere el cap i en treure l'aire, ajuntem les colzes, inspirem i en treure l'aire, aixequem el cap amunt amb les colzes al màxim junts i el cap i el cos ben relaxats. Inspirem, aspirem profundament. I canviem la posició de les mans, unirem les mans amb el cap, unirem les mans pels seus costats interns i anem deixant el cap a terra, vèrtebra, flexant els braços, palmes de les mans cap amunt, seguint inspirant i expirant profundament, dirigint l'aire a la zona més baixa dels pulmons, mentre afluixem, mentre relaxem. Insisteixo en relaxar la musculatura, afluixar per poder estirar correctament després. Us ajudeu de la respiració. Una última respiració lenta i profunda. I quan l'heu acabat, a poc, torneu-vos a genolls i flexioneu un genoll i flexioneu l'altre, i carregueu més de l'una lumbar, i separeu els peus a la mateixa amplada de la pell. Si hi ha problemes lumbars, podeu ajuntar els genolls i els peus en fora, si no n'hi ha, rectes, els braços al costat del tronc, amb les palmes de les mans molt avall i pressioneu amb les mans dels avantbraços contra la terra per projectar el tòrax. Un cop teniu el tòrax projectat, si tenen les escàpules, basculeu la pell i separteu-ho a l'abdomen, saltem el dit. I farem quatre respiracions amb la preparació pulmonar. Inspirem braços amunt i darrere, dorsos de les mans es toquen, i en treure l'aire, abans es dirigeixen cap a genoll, s'agafa l'aire pel nas i es treu pels. Ens mirem, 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 mirem,
i coneixen l'absoluta necessitat de la palaia de xocar una manera per a l'altra. Estimulant els sospirs, els badalls, encoixant, relaxant. I el farem tres vegades més, estimulant els sospirs i badalls entre buidat i buidat. Inspirant els passos cap amunt. Inspiro, trec l'aire pel nas, front cap als genolls. Amunt. Al màxim, i només quan hi hagi l'absoluta necessitat d'agafar l'aire, agafar la boca, excepcionalment per la boca. Deixo caure. I estimo els sospirs dels badalls. Ens queden dos mirats més, el meu mirat és físic, el segon emocional, el tercer mental, i el quart, energètic. Inspiro, braços amunt. Tenim l'aire endavant. Farem l'últim buidat. Braços amunt, inspirant, exhalant, els braços per terra. I endavant amb la mà. Inspirant i expirant profundament. Dirigim l'aire cap a l'abdomen. Començarem amb un senzill exercici d'escalfament. Tornarem a flexionar ara la cama esquerra. Flexió de cama esquerra. Cama cap al tòrax, inclinació dins de les mans. I mans sobre el genoll esquerre, encaixant bé les espatlles, basculant la pelvis, apretant bé l'abdomen, el pelvi. I cap a dreta endavant. Sobre el dit del peu, en línia amb el genoll, I a partir d'aquí, vinga, inspiro. Cama amunt, dit de peu en punta, sobre l'atac, trec l'aire, cap a un flex, i extensió plantar, baixant i pujant la cama, inspirant, pujo, trec l'aire, baixo. Agafo l'aire quan pujo, trec l'aire quan baixo, pujo en flexió plantar i baixo en extensió plantar, pujo en flex i baixo en punta. Si hi ha problemes lumbars, podeu deixar el taló a terra i descansar uns segons. I si no n'hi ha, podeu fer la verga més avançada, que és que el taló queda a un dit de terra. Recordo que les mans estan actives, estan apuntant avall contra el genoll perquè la columna lumbar estigui en contacte amb el terra. I flexionarem el genoll. I repetirem el mateix, canviant de cama. Ara anem el genoll esquerre endavant, endavant les mans a les mans, mans sobre el genoll dret, torno a col·locar la pelvis, apretant l'abdomen, el sol pelvis, la barra dins, i pujo cap a l'esquerra, i baixo cap a l'esquerra. Pujo en punta, baixo en flex, pujo en flexió plantar, i baixo en extensió plantar.
recordo que si hi ha problemes lumbars, el taló porten els segons a terra i si no n'hi ha, podeu fer la variant avançada, que és deixant el taló a un dit a terra. Les mans estan actives, apretant les mans avall perquè el volum lumbar quedi en contacte amb el taló. Tot la barbeta, que hi ha dins, la retroversió, i podeu estirar la cervical abans. I flexionem el genoll, les mans davant del genoll, si faig un petit balanceig a un costat o l'altre, fent massatge a la columna lumbar. I a poc, lentament, a sospirar, sobretot tota l'esquena, i preparar lumbars també. Deixo caure la pelvis cap al costat esquerre, els braços en creu, les palmes de les mans, boca amunt. Fem rotació externa de les espatlles, vigilant que les càpsules queden en contacte amb el terra, especialment l'escàpula dreta. El cap queda al centre, inspiro, expiro. Si hi ha pràctica amb el lloc, intenteu que aquesta dieta dreta vagi cap a baix, si estireu una mica més de musculatura lateral. A la orella dreta i la mà esquerra a terra a la genoll fent força a la musculatura abdominal i de braços que anirem incorporant ens portarem a la posició de quadrupèdia. Ens posem en quadrupèdia deixant les mans sota les espatlles a la plaça pols en gat, amagat, plaça mans sota les espatlles pols dins a fora i semiflexió colzes. Les soltes no deixen clara entre les espatlles, sinó els únic més tancats i a poc les podeu obrir i sentir. Queixeu les espatlles lentament, inspirant l'extensió de la columna dorsal, traient l'aire força sobretot de la columna lumbar. Fem l'extensió i la flexió, aquí tingui més pràctica, obre i pugui distingir lletres dorsals i pas. Recordo que la flexió és el pas cap amunt, es fa més èmfasi en els lumbars, deixant el mercat i l'extensió és una mica cap avall. I encaixant les espatlles i les quatre cabells i agafant la toma en tot moment. Si hi ha una pràctica, senzillament, flexió general de la columna i extensió general de la columna i lletres dorsals. Concentreu-vos en la respiració i us recordo que el moviment
segueix la respiració. Quan més lentament respireu, més lentament heu de fer un moviment. Una última respiració lenta i profunda. A poc a poc deixareu les mans a terra, davant i banda dels genolls, un moviment d'avant, encaixant les espatlles, per tant, bé l'abdomen, fer força amb les mans i els braços amb els colzes enganxats al cos, amunt, inspirant. Força de braços, no l'esquena ni cul, que traiem el difícil de deixar estar. I a poc estirem la cama, dreta darrere, la boca a terra, vigilant que la pelvis no giri. Pelvis al centre. Abdomen, col·loca la terra, deixant les espatlles i farem un canvi de cap a l'altre. Estirem. I si hi ha cap possibilitat, a poc a poc, amb ajut de les mans, podem fer això, o bé col·locar la planta del peu esquerre a la part interna del tot i mantenir. Una mica flexió dels genolls drets, encaixant espatlles, separant l'abdomen, estirant els colzes a la taula. Aquí a poc a poc, baixo braços, baixo cama, fent un moment, sense caure l'equilibri, fins i tot un moment, una mica relaxo a l'esquerra, i afluixo la camadeta per fer suportar i canvio la cama. Un altre cop, centre, fixo una terra, una metra, un mig, el fil invisible, flexiono els genolls, dos genolls, escolto la pelvis, apreto el abdomen i tot el pes cap a la cama esquerra, la part externa, la peu esquerra. Jo tot això que s'acabaria amb la escandura i es va amb això externa amb el dret, deixant la planta, però dret de la mà i dret amb el tornell esquerra. A poc a poc, si el pot mantenir més estable, si el que fa amb la planta, la mà i dret amb el genoll. I si el pot facilitar, amb les mans, però deixo la mà i mantenim encaixant les espatlles, apretant l'abdomen, fem els braços. A poc, baixo braços, i mantenim, baixant, inspirant, aspirant, fent una rotació externa a l'espai, fent una rotació externa a l'espai, fent una rotació externa a l'espai, fent una respiració amb un moviment de braços, inspirem, braços amunt, estirem, traiem l'aire,
35 graus a la darrera i la pell s'anirà endavant. Que el pes a la cama darrere baixa la part externa del peu, així no el bloqueja el genoll, fa una rotació externa d'espatlles, amb els braços, a cada manera, el cop en destinar la musculatura lateral, aixecant el tòrax i unint els capes. Passem al segon darrer, en cap, estirem la pell, girem la pell, braç dret endavant, esquerra endarrere, i com si ens estiréssim de les mans i fixant-nos en la punta del tercer dit de la mà de la mà. A partir d'aquí estirant bé tota la musculatura lateral, dreta, em vaig endavant i reposo l'avantbraç. Dret, sobre el quadre sobre, encaixant amb l'espatlla, esquerra, que no em deixo externa, per la funció de la polsa, estiro i projecto. Ara, a poc, lentament, giro el tronc, mans allunyada, porteu, estiro la mà de la vena, i tot i genoll a terra, genoll esquerra a terra, baixo les espatlles, aquest matins. I un cop aquí, la mà esquerra a la part interna, la peu dret, i una rotació, sobretot dorsal i cervical, amb un abast dret, espatlles, la inflexió del colze esquerra i a poc tot el braç, el tronc, tot el tirant columna, patant bé abdomen i amb el peu net vaig caminar cap a la mà esquerra i un cop aquí, lentament, aixecant el genoll, lligar el peu una mica a terra i quedi el que és la lupa esquerra mirant endavant, sense flexió, senzillament projectant el tòrax, tots el peu esquerra dins i me'n vaig endavant amb la punta bé alineada, estirant. I repeteixo el mateix, però canviant de costat i cama. Esquerra endavant, mirem darrere, mirem la porta darrere de 5 graus, que ho deixem endavant en línia, projecto el tòrax, pegues i mirem endavant, en el primer darrer, pes el cos cap a la part esquerra del peu, recordes que tenen un escot de la grada, per tant, bé l'abdomen, fer el pressió esquerra a l'espanya, s'ha encaixat a l'espanya, és l'arrere de dins, i les capes. I passarem al segon darrer. Aquí sí que ho he vist a l'anxica i un braç esquerre davant, braç endarrere, com si us estiréssim pels braços, a queixar de les espatlles, a la dreta endins, fixeu-vos en el punt del tercer dit de la mà de davant. I a poc, des d'aquí estic amb l'escultura lateral esquerra i un braç endavant i col·loco el braç esquerra, sobre bàlices, encaixo de les espatlles, deixant la dreta, pressiono els de dalt, per aquí endins, i faig una petita palanca amb l'avantbraç, contra el bàlices o quadres, com que l'avantbraç pot poder girar una mica més, sobretot dorsalment, no tant a nivell lumbar. I a poc estirem columna, mira, baixo, el braç de dalt, torno, i col·loco les mans a terra, deixant les
espatlla, escolta el tema fora i no mou els genolls endavant, en línia, sinó que és la cama de l'aire que se m'ha d'arribar. Engaixo les espatlles, s'arriba endins, línia del segon per trau del genoll, projectant el tòrax i deixo la mà dreta, costat, a l'interna del peu esquerra, també la columna, per tant, l'abdomen, començo a fer l'adducció lateralment, sobretot des de la dorsal. Per tant, des de les lumbars, deixant bé l'espatlla per tant dins, estirant, fent flexió del colze. I a poc baixo el braç, lentament, i a poc el peu esquerra, anem cap a la dreta, i sense la dreta, i anirem deixant el bull esquerra-terra, aixins, i el bull gros, el peu comunicat a terra, dos al peu dret a terra, i el més important, que aquesta dita dreta no hi ha cap a terra. Projecto el tòrax, s'ha fet bé l'abdomen, i amb la columna ben una miqueta, baix, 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 estirant la columna, relaxant el cap i el bruix. Deixo les mans a terra, amb el costat del genoll, l'altra mà amb el peu, amunt, el tronc, inspirant, vinga, dins del peu de terra, la terra d'extensió, i amunt, perfils, i la força de casa es torna al peu, a l'esquerra, sempre, el genoll, peu de terra, encaixo les espatlles, endins, i ara deixo la cama a esquerra, endarrere, amunt el genoll dret, baixant la nuca, el taló d'escap a terra, projectant el tòrax, dins, i passa la cama dreta, passa la cama esquerra, relaxo el cap, braç vostre, flexionant els genolls, ja s'hi tan bé, la columna. I d'aquí, torno a pujar, amb les mans amb els genolls, estic la columna, es porta la pèrfis, amb els braços, aqueixant les espatlles, i traient l'aire amb tots els les mans que es salen. Inspirant, estirant profundament, deixant l'aire cap a la broma. Feu una respiració amb un acompanyament de braços, inspirant braços amunt, estirant la columna, traient l'aire amb tots els mans que es toquen, ens juntem. I a poc, evidentment, anirem obrint cames. L'obertura de cames és la mateixa que passi de llargada a la nostra cama des del turmell, és aquestes derivades. Pressioneu una mica els genolls, poc, sinó no els genolls, que té l'abdomen, que això de les espatlles, el vell endins, que es col·leu el pelvis i el bàlisseps, i amb els braços, amb les mans relaxades, que els també hi siguin a l'alçada de les espatlles. I el pulmó ple, baixarem una columna ben alineada, la dita dins, deixant les mans a terra o ajudant-nos als blocs. Passant el tronc, braços endavant. Baixant. I amb la peu des del centre, la mà esquerra i la terra, o l'esquerra ve cap a l'esquerra, i amb la braça, baixant les patres, per dins. A poc, baixem el braç, i canvi l'altre amunt, com torna a moure la pelvis sobre un costat, amb l'altre, des del centre, deixant bé espatlles, petita flexió dels molls, i baixo, i relaxo encara una mica més el tronc, els braços, tot el tronc, el pujo. I entenint a poc, estiro columna, insisteixo en estirar la musculatura de l'esquena i la columna, a terra, amunt, el tronc, encaixant les espatlles, tancant els peus, i deixant la mateixa plata de la pelvis, tancant l'abdomen, i flexionant els genolls, aixecant
pantalons i a poc lentament escolquem les gotetes, deixant els mans en arribar els genolls, els peus, palmes de les mans, si podem, unides, i els peus a la part interna dels genolls per ajudar-li una mica més. I a poc les mans a terra i lentament a poc ens anirem a la siguient. Les mans a terra i relaxant les cames en el mar. Mans als genolls, bé amb l'úti i l'altre. Estirem, estirem profundament, dirigim la llar cap d'omen, sobre el sol, si tenim un coixí, podem deixar el tot el glúteo sobre així, ajudarà la punta de la llar, si no, directament a la llar. Gireu pel segon dit al peu, que tenim un bon genoll, que tenim un esquí, que tenim un tòrax. Tothom es pot tirar el posterior de cames en contacte amb la terra, també anem a la posició. Personalment, el genoll dret i la musculatura interna, amb la planta de dret terra, la part externa del genoll. Esquerra, la mà dret anirà sobre el coixí o la terra i la mà esquerra, la part externa del genoll dret. Si hi ha prou facilitat, heu de deixar la part interna de l'articulació del colze del genoll estirant de la columna i a poc anem girant, sobretot, cap a les costals sense arribar a un gir total, una mica de gir, encaixant bé les espatlles, apretant bé l'abdomen, el segon dit al peu, la cama esquerra i el genoll, i mantenint, flexioneu el colze de darrere, estireu la columna. I a poc anirem tornant, anirem també estirant la columna, endreçant dins de les mans, mans amb el genoll, projecte amb els plegats i cama de cama. L'altre, estirant. I farem el mateix, canviant, flexionant les mans a l'esquerra, la cama sobre l'interna, fora, i planta el peu esquerre, pes a la part externa, el genoll. I a partir d'aquí, mà esquerra, sobre el coixí a la terra, giro cap a l'esquerra, col·locant si hi ha prou facilitat, el pan interna de l'articulació del colze dret de l'altre genoll i girant sense arribar als girs totals. Sempre és el gir retrocessió, sempre és les que tenen per les costals toràciques i cervical, si no van per un pas. El segon dit del peu, dret, en línia amb el genoll, tot el muscultura en contacte amb la terra i la mà darrere, palanca, per estirar el volum. I a poc tornarem, lentament a poc tornem al centre, enllaçant les mans, mans a mans a genoll, i portant el tòrax, i lentament a poc, gent planta a la terra, i relaxem a terra. Lentament. Ens cobrarem boca a lentament, girem planta a la terra, i i deixant volum a terra, relaxant cames, inspirant i expirant a poc, lentament, palmes. I deixant l'aire cap a l'abdomen. Si tenim coixí, podem deixar el coixí sota
el cos sàcric amb els abdomen. I tenen un moment de flexió i extensió, de tots els teus i turmells, a poc. Separem els peus i portem moviments rotatoris de turmells. Farem el canvi de sentit. Farem un moviment que no ens vinguin cap al sostre des de baix cap a la cara. La dita flexió de genolls, acostumem les cames cap al tòrax, ens podem ajudar amb les mans, posterior i estarem columna i a poc flexionem els genolls i mans davant dels genolls. Cap a contracció, relaxació, esfínters anals, musculatura perineal, una falda. I a poc i lentament, avançarem amb les inspirant, expirant profundament, eixamplant les peus a terra, amb la rotació externa, amb la velocitat endavant, assentant els braços i apujant. Passarem a fer uns minuts de relaxació. Així, podeu agafar-vos, sempre baixa la temperatura corporal. De xerrar-se de posició, separant les cames, separant braços amb palmes i les mans com a un dels ulls tancats. A poc, inspirant i expirant per mans. Dirigint l'aire d'home. Lentes i profundes. Sentim com el cos a poc es va puxant. Es va passant. Les mans, els peus. Deixant caure. Els peus a fora. Sentiu com el cos, a poc ens va.
cap a les extremitats. Dins de les mans, dins dels peus. Anem pujant a poc. Les coses, les espatlles que cauen al darrere. Sentim com les quatre extremitats s'afluixen cada vegada una mica més. Els òrgans interns aneu afluixant, us pot predominar, sentint com del coll a la vall el cos fa quedar cada vegada més relaxat i pesat. Cada vegada més.
poc a poc aneu inspirant i expirant cada vegada més profundament. Dirigim l'aire cap a l'abdomen. Retenim uns instants l'aire pulmó ple i uns instants el pulmó buit. Inspireu i expireu a poc a poc, palmes. Inspireu i expireu, palmes. Curació, energia curativa. Imagineu-vos, sou un canal per on circula aquesta energia que es va repartint per a tothom, per arribar a tothom, per a les vostres mans. Anem sortint aquesta llum. Aquesta llum entrés al cor de cadascú i que sortís per les mans de cadascú i així és la manera que es va transmetent aquesta energia, aquesta llum.
inspirant i expirant. Canvieu la posició de les mans, escolliu el mantra que finalitzarem la classe cantant el mantra Om Shanti, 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 que significa Om Pau,